ben comunicat, industrialitzat, en qualitat de vida, ben dissenyat i ben conservat. Volem que la gent tingui ganes de dir, me'n vaig al Sira, m'agrada un montó, té una projecció tremenda i dona gust anar per allà. Això és impossible d'aconseguir perquè es para, no s'ha fet ningú tipus de projecte d'impacte social o ambiental. Sempre que s'han presentat obres, me dona igual que sigui la de Sos, la de Colet, la de Vilella, el que sigui, mai se fan projectes ambientals ni socials. Com tindrem la base 50 de l'obra? Hi haurà prou per a tu si construïm i donem 5.000, 7.000 milions de més energies? Podem atracar i circular perfectament en tota la població conforme toca? Tindrem els mitjans de seguretat d'autosuficient, policia local, nacional, per tota l'estat mitjans? Quan vinc les festes podrà estar tot perfectament ben estructurat. Tindrem suficient places d'aparcament. Els carrers estaran a condicions de neteses i de tot per a tots els que serveix. Doncs clar, i totes són les exemples. Si és que és molt bonic anar fent i anar fent i anirem fent un edifici, farem un altre carrer ben gran i el farem ben bonic, el que sí, però hi ha efectivament que s'hi passa. I una cosa molt important és el tema dels funcionaris. La meitat dels funcionaris estan sempre afectats. Resulta que els partits polítics manipulen un poc les gestions d'aquesta gent i els tenen quasi amenaçats. No poden denunciar, no poden denunciar ningú tipus de comportament o irregularitats perquè tenen por a ser maltratats o estan segurats. Bueno, és el que diuen i vosaltres ho heu explicat. És així. Després està el tema dels bancs. Així a nosaltres, cada un, quan no paguem un recibet, immediatament ens venen corregent per a fer pagar. Això és una cosa que... Sí, ningú li obliga a pagar una cosa per registrar,